Febrer 2010. En algun indret del Mediterrani, el 10944, un vaixell de bombers, està a punt d'arribar a port, però un estrany virus s'ha apoderat de la seva tripulació. Tothom ha perdut el cap, alguns es llencen al mar, altres banyen la samba fins perdre el sentit i molts es disparen entre ells mateixos amb els canons d'aigua a pressió fins deixar-se atordits. Un únic home ha escapat del virus i no té més remei que d'arribar al seu últim company. Ho aconseguirà? Serà capaç d'arribar després al canó desinfectat i disparar-se a si mateix per quedar totalment lliure del virus? Arribarà a port? Acabo de sentir un tret.